L'any 2007, un petit grup de ciutadans de Subirats, en el que participava Rafael Hernández, fill del creador del museu, conscients del valor d'aquesta col·lecció, es van informar en els corresponents departaments governamentals sobre les possibilitats de realitzar l'objectiu del senyor Lluís Hernández, que era el de posar el museu a disposició del públic. Com a resultat d'aquelles gestions, van presentar la proposta ciutadana per una biblioteca pública a Subirats al voltant de l'esperanto. A l'Ajuntament ho van fer perquè el llegat del senyor Lluís constituís el fons d'especialització de la futura Biblioteca Pública de Subirats, de tal manera que esdevingués un centre esperantista de referència mundial, evitant així que la col·lecció es disseminés o marxés de Catalunya. Es va organitzar una presentació pública de la proposta ciutadana el segon cap de setmana d'abril de 2010, on un dels ponents va ser el senyor Ferran Mascarell, que al cap de 6 mesos esdevingué conseller de Cultura i ho segueix sent actualment. Fruit d'un acord entre la propietat del museu, l'Associació Catalana d'Esperanto i l'Ajuntament representat pel Patronat de Turisme, des del 10 d'abril el museu va tornar a obrir al públic els caps de setmana. Entre setmana també és visitable per escoles i grups, sempre de manera concertada. Dos esperantistes de les comarques del Penedès, en Carles Berga, que era l'anterior guia i dinamitzador del museu, i en Joan Inglada, aquí present, sota la direcció del Patronat de Turisme, es van posar a col·laborar en aquest projecte promocionant el museu per mitjà d'actuacions a nivell local i a internet. Es començà amb 2 blogs, un en català i un en esperanto. Es va crear un canal de vídeo a YouTube, una pàgina d'admiradors a Facebook i un grup a la xarxa de major concurrència esperantista, Hypernity. A nivell local es van programar una sèrie d'activitats divulgatives, des de tallers al museu, a les escoles, xerrades, conferències, taules rodones, presentacions de llibres, exposicions, cinema en esperanto, etc. De seguida es va veure la necessitat de constituir l'Associació d'Amics del Museu d'Esperanto de Subirats com a entitat legal responsable de les activitats dirigides al públic i principalment per donar suport a l'Ajuntament en les gestions a les instàncies responsables per aconseguir els mitjans necessaris per a la construcció, el més aviat possible, de la Biblioteca Pública de Subirats especialitzada en esperanto. Això reportaria al municipi, en primer lloc, turisme cultural, tant nacional com internacional, i en segon lloc, tenir la col·lecció disponible tant per als treballs de recerca dels estudiants de batxillerat, per exemple, de la comarca, inclús de més enllà, i tant per això com per la consulta d'investigadors professionals d'arreu i altres especialistes. També tenim la col·laboració d'un altre esperantista barceloní, en Javier Guerrero, que a part de diversos articles a la xarxa, últimament s'ha dedicat a instal·lar a internet el catàleg de llibres i revistes que ens va facilitar el museu i des de la setmana passada ja és consultable. Això dona al museu un plus de reconeixement internacional de la categoria de museus i biblioteques, com ara la Biblioteca Nacional d'Àustria, la Biblioteca Montagu Butler de Gran Bretanya, el Museu Internacional de Pau i Solidaritat de Samarcanda, la Biblioteca Alemanya d'Allen, col·lecció Fassi a la Biblioteca Nacional de Llengües Estrangeres de Budapest, la Biblioteca i l'Arxiu Nacional de Massa a Itàlia, entre d'altres que tenen el catàleg en línia i la majoria ofereixen còpies digitalitzades de volums introbables, opció de servei a tenir en compte per a més endavant. La presència del museu a la xarxa queda demostrada, ja que si posem en el cercador de Google l'expressió o la paraula Museu d'Esperanto, el resultat que obtenim són 43.800 llocs web que fan referència a aquesta entrada. Tot un èxit, sens dubte, i si a més hi afegim les activitats mensuals dutes a terme durant el curs passat i que també durant aquest curs es duran a terme, doncs la difusió és bastant important. Vam constituir formalment l'associació el passat 29 d'abril, el mateix dia que la directora de la Biblioteca Balaguer de Vilanova i la Geltrú, Montserrat Comas, va fer una conferència al museu amb el títol La universalitat de l'esperanto per a un poble universal, propostes de gestió patrimonial. La Montserrat Comas va fer observar com Subirats té una ocasió única de ser universal si progressivament la població es fa seu al rastre que conté aquell lloc de memòria, el Museu d'Esperanto, que fundà el farmacèutic Lluís Hernández. Pels seus vins o caves, va dir, el municipi no serà mai tan internacional, tan singular, suposo que venia a dir. Però té l'ocasió de ser-ho si fa viure i sentir de forma col·lectiva la consciència política de l'esperanto. Si a través d'aquest llegat insòlid, utilitzant les noves tecnologies i els recursos dels esdeveniments literaris i turístics,
mostra amb perseverança la zona al món. Fins i tot, des d'aquesta òptica, el museu pot acabar sent el referent cultural de diverses activitats econòmiques avui impensables. Insistir, Montserrat Comas, en la necessitat d'estar-ne convençuts d'aquest ventall de possibilitats que obre un fons cultural d'aquesta índole, per encaminar tots els recursos disponibles a fer emergir el seu potencial. L'Associació dels Amics del Museu d'Esperanto de Subirats pensem que amb el museu un altre Subirats és possible. Gràcies.